Sempre que vens a Andorra comença una història en blanc on trobes el que vens a buscar. Comences a relaxar-te, a gaudir de la millor cuina, a esquiar per pistes infinites durant tot l'hivern. Comences a descobrir el país de la neu. Reserva la teva estada a vinandorra.com i comença una història en blanc. Andorra, el país dels Pirineus. Andorra, el país dels Pirineus, patrocina Central de Neu. Hola, què tal família, com esteu? Benvinguts al darrer capítol d'aquesta temporada de Central de Neu. Una temporada històrica pel que fa a precipitacions en forma de neu a tot el Pirineu, com també històrica la primera plaça de Tina Meis a la Copa del Món d'Esquí Alpí Femení, o la participació del rider andorrà Dani Fornell al Freeride World Tour, el forapista mundial per excel·lència. Tot i ser el darrer programa d'aquesta temporada, no deixarà de ser un programa intens, així que si ens voleu acompanyar, donem el tret de sortida al programa d'avui. Sigueu benvinguts! Avui, en aquesta darrera edició de la temporada, anirem a les 9 parts del Tarter, on la setmana passada celebrava el Gran Valira Total Fight en modalitat d'esquí. I no deixarem aquest domini esquiable, perquè diumenge es va celebrar la Copa del Món de quilòmetre llançat a la pista Antenes, una prova que va reunir els millors especialistes d'aquesta disciplina. Veurem el pla d'actuació del personal d'una estació d'esquí en un simulacre d'incendi. I per acabar temporada, marxarem a Font-romeu per veure com compaginen els estudis i l'esport les joves promeses de la Federació Andorrana de Muntanyisme i la FEC a la Facultat de Ciències de l'Esport d'aquesta població. Així que si ens voleu acompanyar, donem el tret de sortida al programa d'avui. Som-hi! Tot i les intenses nevades i les temperatures totalment hivernals, el passat dissabte celebrava el Gran Valira Total Fight en modalitat d'esquí. Quatre participants de 9 països es van donar cita al Tarter en la modalitat de free ski del Gran Valira Total Fight, una competició categoria de plata en el circuit AFP World Tour. En les classificatòries del divendres ja es veia molt clar que el nord-americà McRae Williams, el recent guanyador dels X Games de Tinyes, anava per totes i seria el candidat a batre en les finals, on passaven els 16 millors, entre qui es trobaven els catalans Jaume Puigdengoles i Àlex Parera, i els andorrans Noah Albadalejo, Ian Serra, Carles Argüelles i Xavi Roig. En les finals de dissabte, el mal temps va tornar a ser protagonista, amb una nevada constant que reduïa tant la visibilitat com la velocitat dels esquiadors, i que va fer eliminar 2 salts del tram final per motius de seguretat. All the organizers have been amazing, making adjustments to make it happen because of the weather. But yeah, the shapers, big hand for them. Everything was perfect. Yeah, couldn't be much better. El gran absent al podi va ser el guanyador de l'any passat, Khalil Laignonen, que no va poder estar en la superfinal per una errada de control a l'inici de la jornada. I come here every year, basically mainly because the organization is so good. The event helps with the flights here, so that even the traveling here doesn't cost anything. And also it's a nice competition, nice people. I've made a lot of friends here, so. McRae Williams va pujar al caixó més alt, mentre que Puigdengoles aconseguia una molt bona tercera plaça, darrere del francès Julien Poirot, mentre que l'ídol local, Noah Albadalejo, quedava quart. Je suis venu à Andorre parce que j'adore, c'est un tout petit pays, mais plein de gens bien et plein de richesses. Il y a une ambiance folle chaque année au Gran Valira Total Fight. Sembla mentida que tal com està tot hi pugui seguir havent una competició com aquesta, ben organitzada, un bon parc.
com sempre hi ha dificultats amb la velocitat i tal, però això ja són temes diferents i és una sort i espero que pugui seguir venint aquí al Total Fight molts més anys. Cada any hi ha més nivell i és una cosa que ens motiva molt, que vingui gent que és bona i que no sigui un event només local i que diguéssim més fàcil de nivell. Per tercer any consecutiu, l'estació de Gran Valira acollia prova de Copa del Món de quilòmetre llançat. La prova de quilòmetre llançat és una cursa d'esquí on, en vez de cronometrar el temps, cronometrem la velocitat i on no hi ha ni curves, ni portes, ni res més. És a dir, baixar el recte una pista. Té que ser una pista molt uniforme, molt securitzada, moltes proteccions i homologada, evidentment. Hi ha l'SDH, que són els que van amb el mono normal, un casco normal i uns esquís, en principi, de descens, i aquesta hi ha la categoria masculina, femenina i júnior. I després hi ha l'Speed One, que són masculins i femenins, que porten el traje aquest tan espectacular i tan vistós. Doncs la diferència està en que per accedir a l'Speed One primer has de passar per aquesta. No és que sigui obligatori, però és molt recomanable perquè no sé si heu vist la diferència, però hi ha quasi 10 quilòmetres de diferència amb tan poc tros i amb les condicions de neu que tenim avui, hi ha més de 10 quilòmetres de diferència entre unes categories i les altres, el qual vol dir que quan passen de 150 per hora és molt important estar una mica preparat. Llavors, si voleu, és el pas previ per arribar a la Speed One. Hem tingut, crec que, si no m'equivoco, 51 participants. És la segona Copa del Món i la tercera prova que realitzem aquí, que la primera va ser una FIS, no va ser una Copa del Món. Perquè obligatòriament, un cop que està homologada a la pista, t'obliguen a fer una FIS abans de donar-te la Copa del Món. Sí, molt contents perquè hem salvat la prova, ahir no vam poder fer res, l'únic que ens hem diu que limitar una mica per seguretat a no sortir des de dalt de tot, per tant no hem assolit les velocitats que pensàvem assolir. Però és que ens ha caigut 20 centímetres de neu aquesta nit. I clar, endurir aquesta neu en una nit és impossible. Llavors, o retrasàvem la cursa a la tarda i això els corredors no estaven d'acord perquè molts han de marxar, perquè n'hi ha que demà treballen i tal, o bé l'anul·làvem. Llavors, hem de començar igual, hem tingut els horaris, però evidentment amb neu tova. Sí, ja està consolidat, ara sembla ser que tenim tots els punts per obtindre ara el pròxim congrés de la FIS el mes de juny, els campionats del món 2015 i la Copa del Món de l'any que ve sense problema. El que passa que crec que hauríem d'homologar sí o sí l'altra pista perquè amb aquesta pista, que és una pista oberta al públic tot l'any i que no podem tancar durant un mes per la Copa del Món, evidentment, les condicions, ja veieu, cada any tenim algun problema de neu. Doncs jo crec que el primer que hem de fer és homologar l'altra sí o sí. Sempre que vens a Andorra, comença una història en blanc. Reserva la teva estada a vineandorra.com. Andorra, el país dels Pirineus. Hola, soc la Laura Orguer i us envio una salutació a tots els seguidors de Central de Neu. Molt bones, em dic Dani Fornell, una salutació per tots els seguidors de Central de Neu. Seguim endavant en aquesta darrera edició de la temporada de Central de Neu. Una pregunta. Sabríeu dir-nos si les estacions d'esquí realitzen simulacres d'incendi? Avui hem fet un simulacre al restaurant Espiolets en el marc del pla d'emergència que tenim aquí a Encisa. El que fem és a tots els restaurants i a tots els edificis, periòdicament fem un simulacre que consisteix en, per exemple, per als restaurants, que és el que heu vist avui,
fem una visita sorpresa, no avisem al personal, només avisem al director i el que fem és entrem, fem saltar l'alarma i verifiquem si fan tots els passos necessaris per poder fer una evacuació correcta, és a dir, evacuar pis per pis, apagar el gas, apagar la llum, fer el recompte correcte una vegada estàs a fora i prendre el temps per veure si l'evacuació, cada vegada, cada exercici que es millora el temps. El repte no és millorar el temps, evidentment, sinó fer l'evacuació com no mana, però sí que estigui dins uns límits establerts més o menys que siguin raonables per una evacuació. A pistes és una miqueta més complicat, donat el lloc on estem, el restaurant que hem fet avui al simulacre està a més de 2.000 metres d'alçada, amb el que tot això comporta, no només de fred i alçada, sinó que les dificultats per apagar un foc en cas que hi hagués un foc és molt més complicat. A cada restaurant hi ha un equip que se'n diu EPI, equips de primera intervenció, que estan ja formats per poder atendre les primeres urgències i després, en cas d'una urgència emergent, tindria que vindre els bombers. I aquests exercicis serveixen per donar informació als bombers de com actuem i de quina manera podem fer-ho. Als altres edificis es fan també comprovacions tècniques de que totes les alarmes funcionin, de que tot funcioni correctament i es fan també simulacres dins del marc del pla d'emergència. Per exemple, per un garatge, evidentment és molt més fàcil perquè no hi ha els treballadors i en una escola d'esquí és més complicat perquè hi ha els treballadors, una guarderia, hi ha nens i hi ha també oficines, hi ha diferents tipus de gent dins del mateix edifici i s'han d'evacuar tots de la mateixa manera. Però dins del pla d'emergència ja es fan tots els edificis. Nosaltres estem certificats amb l'OSHA 18001 des de fa ja 3 anys, 4 anys, i estem molt sensibilitzats amb el tema de la prevenció de riscos per al personal i també per als nostres clients. Les muntanyes de sud de France, Languedoc-Roussillon, patrocina aquest espai. La campiona del món, Inca Vallès, Jaume Planella, Helena Salvany, Nil Cardona i Genís Sabater seran els protagonistes del següent reportatge del dia d'avui. Ells són les joves promeses de l'esquí de muntanya, tant de la Federació Andorrana de Muntanyisme com de la FEC. Ells compaginen la seva passió en l'esquí de muntanya amb els estudis a STAPS a Font-romeu. Eh bien, en fait, nous sommes un STAPS, c'est-à-dire en France, c'est l'université qui s'occupe de la formation au métier du sport, donc que ce soit l'entraînement, l'éducation dans les écoles ou le sport comme outil managérial ou comme outil thérapeutique dans certaines préventions des maladies. Donc nous sommes une délocalisation de l'université de Perpignan qui est ici donc sur le site de Font-romeu et qui bénéficie donc à la fois du cadre des montagnes et ce cadre est réputé pour la qualité de ses installations sportives. Jo trobo que aquí hi ha 3 factors que ens han facilitat moltíssim la vida. Un és el medi, clar, estàs aquí, i la gent d'aquí és conscient de que els esportistes del rendiment, que ja venim amb el títol de Barcelona, de Catalunya, venim amb l'etiqueta aquí, au niveau, ja ens tracten diferent, no? Principalment nosaltres, els que som esportistes del nivell, ens deixen saltar les classes que vulguem, podem canviar-nos classes, anar a classes d'altres grups i sobretot les setmanes que estem o concentracions o campionats del món, això podem saltar-nos a classe i tenim els apunts. Si tens que aplaçar exàmens també t'ajuden. La veritat és que està molt ben muntat i ens ajuden molt. I jo crec que a nivell d'universitats així són de les poques que ajuden tant als esportistes. Alors pour les sportifs de haut niveau, on essaye de les aider au maximum pour pouvoir mener en parallèle leurs études et leurs projets sportifs. Donc on les aide de différentes manières. D'abord on les autorise à des absences. Lorsqu'ils sont absents et qu'ils manquent des cours, on va leur proposer un rattrapage de cours. Lorsque, par exemple, il y a les examens aussi et qu'ils ne peuvent être présents aux examens, on va leur faire une session, un moment spécial d'examen pour eux. Estem bastant temps fora, bastant temps competint i ens saltem bastantes classes i la veritat és que hem de posar un plus més, no? Per estar al dia, per organitzar-nos, però ja se sap, quan competeixes ja saps que l'estudi és i que no pots faltar-hi. Jo crec que és bastant fàcil. Si t'organitzes una mica i et poses al dia, pots anar fàcilment, pots aprovar fàcilment. Hola! Hola! Buenas! Bé! Com estàs? Bé.
A Font-romeu vaig començar al setembre, vaig pujar aquí sense conèixer ningú, sola, i em vaig trobar el primer dia només, ja quan m'ho van donar a l'habitació, amb tot el grup de catalans. I bueno, doncs des d'aquell primer dia molt bon rotllo amb tots i vam començar les classes, vam anar junts i tot això va ajudar. I després a la classe vaig veure que hi havia en Jaume i l'Inca i també molt bon rotllo i tot. I sí, tenim els catalans aquí que també fan random nosaltres i doncs bé, molt bé. Qualsevol cosa, baixem a l'Ermitage, ens ajuden o si ens podem ajudar nosaltres en qualsevol cosa i sí, relació perfecta. Som un bon grup i jo penso que està bé. I a nivell esportiu també doncs, ajuda a motivar-te, no? Perquè veus que tots estan entrenant i tothom està allà donant-ho tot i està bé. I llavors, clar, ens trobem cada cap de setmana a les carreres i moltes vegades perquè entrenem junts. O sigui, a la setmana d'exàmens, sortim tots els exàmens així amb el cap, que semblava un semàfor en vermell, i agafàvem i sortíem tots junts a entrenar, saps? I clar, aquest bon rotllo de dir, jo aquest examen l'he liat, jo no, a mi m'ha anat bé, a mi no, jo ja estic fart, jo també. Clar, això al final crea aquest vincle que és guai. Bueno, el que queda sempre és l'amistat, no? No mirem, som rivals, però som amics. Hi ha molt a dir aquí. Ens llevem força d'hora, la veritat, les classes comencen bastant d'hora i doncs fem classe al matí normalment i cap allà mig matí, cap allà a les 11, 11 i mitja normalment ja anem a fer el primer entrenament. I després dinem a les 12, dinem aviat i a la tarda anem a classe, els dies que es pot. I els dies que toca doble entreno, doncs a la tarda toca tornar a sortir. Una vegada acabat d'entrenar, si encara és hora de sopar, també al llit i descansar. Al fi al cap és el relleu, no? És entrenar, descansar, sempre és el mateix. També sopem a casa, que nosaltres estem en pisos, que no estem com els catalans que estan a l'Ermitage, i ens fem el menjar nosaltres mateixos i després a dormir d'hora i cada dia així. És difícil aquí al començament, els primers anys, sobretot amb la llengua. Els que venim més de Catalunya ens costa més que els andorrans. Alguns han anat a l'institut, al liceu francès, però en canvi nosaltres venim gairebé des de zero. Estàs a classe, jo recordo els primers dies de classe que pensava què faig aquí? Què m'està dient? Però bueno, ja està bé. Jo venia ja a Andorra, estava al liceu Comte de Foix, ja venia el francès ja més o menys ja... Bueno, haver fet un bac ja el tenia més o menys dominat. Però és veritat que hi ha gent que ve que no sap massa francès, però jo trobo que ho porten bastant bé. Vaig fer un curset a l'estiu, allò per supervivència, perquè si no arribava aquí sense res, però bé. De moment, prou bé. Ara costa les classes, a l'hora d'agafar punts i tot això. Però t'acabes acostumant ràpid. Anant a classes i visquent aquí amb els francesos, t'obligues a tu mateix a aprendre. De seguida te n'enteres. Mais on a des très bons résultats. Parfois, même, c'est surprenant, mais des étudiants catalans qui ne parlent pas forcément le français vont avoir des résultats bien meilleurs que des étudiants français. Kilian va ser el que va descobrir tot això, no? I clar, tots aquí mirant de fora, dius, jo vull aquesta vida. Van ser els primers que van començar a estudiar aquí a Font-romeu, becats també, i se'n van sortir, doncs els tenim bastant de referència. Bueno, doncs aquí us presento l'habitació d'en Kilian, que aquest any he pogut ser jo l'afortunat de viure-la, d'estar aquí. I aquí teniu una miqueta de rastres seus, aquests dibuixos que va fer ell, una foto seva d'entrollet de la primera pirramenta que va guanyar, i aquí alguna medalla, em sembla que és del Kinabalu, de guanyar el Kinabalu i totes aquestes històries. I a l'altra habitació que tenim té un parell de premis serios d'alguna Copa del Món d'esquí de muntanya guanyada i té els mallots de campió del món de curses de muntanya i, hòstia, és molt xulo. A veure que això que només té una persona i que mils ho desitgen, que ho tinguis tu allà i que ell no valori, que ell l'únic que valori sigui córrer per la muntanya i ser feliç. També estem en contacte amb ells, no és allò de dir, hòstia, l'he vist en aquesta revista, en aquest diari. Tu, si tens cap problema, agafes el mòbil i l'obres amb un WhatsApp o amb qualsevol cosa o pel Facebook i li dius, hòstia, mira, em passa això, tinc aquest problema, no m'acabo d'en sortir, i ells no tenen cap problema en ajudar-te. Pour nous, c'est des exemples et des modèles, justement.
il tire un petit peu les autres étudiants, à la fois sur le plan sportif, naturellement, mais aussi sur le plan scolaire, où il montre que finalement, ils ont moins de temps que les autres et ils ont des résultats tout aussi probants. Viure aquí, això és com un centre d'alt rendiment. És a dir, tens una residència i aleshores tu tens un lloc on dinar, on dinen i on et fan el menjar i ho fan tot. La gràcia d'estar aquí és poder sortir esquiant des de la porta. Poder sortir amb els esquís posats és un gran avantatge, la veritat. Per esportistes del nivell com nosaltres, que ens moguem en aquestes altituds, doncs és essencial, no? I al tenir la muntanya aquí a la vora, neu gairebé 6 mesos de l'any, doncs hem vingut cap aquí. A més, és bastant més econòmic. Molt xula, la veritat que no la canviaria per res. Que poder estar aquí, amb les muntanyes al costat, sortir de casa amb els esquís als peus, això té un valor molt gran que jo penso que anar a Barcelona o en qualsevol altre lloc. No? Amb el tema de l'entrenament i tot això, clar, ara ja acaba una miqueta sèrio, amb això dels Copes del Món i els Mundials i a més. Intento ser molt metòdic, clar, hi ha uns horaris que no establerts, ja que són els de menjar, dinem a les 12 i sopem a les 7, i jo desenvolupo el dia a partir d'aquests horaris i de la universitat. Com que el cap de setmana tornem cap a Andorra, doncs aquí intentem, i no hi ha gaire desnivell, aquí no pots acumular gaire desnivell, doncs aquí intentem fer els treballs d'intensitat, no? Tot el que serien sèries, acumular àcid làctic, totes aquestes coses, doncs les intentem fer aquí. Les pistes estan molt bé per entrenar, i hi ha de tot, pots fer pla, que hi ha pistes de fons que són llarguíssimes, pots fer muros, hi ha la pista de la Record, que és un muro així que puja molt, hi ha de tot, pots fer de tot. La veritat és que per nosaltres és excepcional. No surto cada dia, però quan surto, faig 2 dies de sèries i els altres surto tranqui. Més que res fer volum, perquè jo d'això n'he fet bastant poc i llavors és el que convé més. Jo personalment m'agrada entrenar sol, fer el meu entreno, però de vegades sí que va bé sortir amb els altres i sortim amb els andorrans, amb els catalans que estan aquí i amb algun francès que també fa esquí de muntanya. Intentem fer una mica de grupeta. A nivell de motivació i per sortir a entrenar i tot això no em falta pas. És a dir, tu tens un dia que no tens ganes de sortir o així, et truquen a la porta i diuen vinga va, que sortim junts, encara que sigui una hora, estirar les cames i supertranquils. Et trobes un dia, mira, el Nino, el Pinci, el Reiner, mira, i et vas trobant una mica amb tothom, però bueno. Jo soc noia, ja no els puc seguir, llavors ja d'anar soleta a vegades, però alguna vegada es ve amb mi a entrenar. Nous sommes une petite université par rapport à d'autres universités françaises, mais elle présente l'avantage justement d'être une université où il fait bon vivre. Tous les étudiants se connaissent, tous les enseignants sont proches des étudiants, nous sommes très disponibles. Donc nous avons l'avantage d'avoir une excellente relation, un climat de vie formidable. Sí, ens tracten molt bé els d'esquí de muntanya, i a tots en general, la veritat. Ens porten en bandeja, es diu. Sí, ens tenen ben cuidats, la veritat. I a més dona aquesta sensació que això d'aquí sigui com una espècie de fàbrica de campions i... No, cada dia has de sortir a entrenar. Les muntanyes de sud de France, Languedoc-Roussillon, han patrocinat aquest espai. Amics, fins aquí aquesta darrera edició de la temporada de Central de Neu. Agrair-vos la vostra fidelitat per seguir-nos setmanalment a través de la petita pantalla. I, com no, agrair a tota la gent que ha fet possible que aquest programa sortís cada setmana en antena. Andorra Turisme, Neus Catalanes, Esquí Andorra, Megasport, Solonieve, Esports Laxer i Adidas. Recordeu que encara podeu continuar esquiant aquest mes d'abril en diferents estacions d'esquí del Pirineu que encara restaran obertes. Amics, fins la temporada vinent. Bona setmana, bona esquiada i bon estiu! Sempre que vens a Andorra comença una història en blanc, on trobes el que vens a buscar. Comences a relaxar-te, a gaudir de la millor cuina, a
esquiar per pistes infinites durant tot l'hivern. Comences a descobrir el país de la neu. Reserva la teva estada a vinandorra.com i comença una història en blanc. Andorra, el país dels Pirineus. Andorra, el país dels Pirineus, patrocina Central de Neu.